¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! Qui no és el meu soci? Aquest terrorista que justifica... Yo decido luchar porque no quiero terminar enferma en cada jornada laboral. Yo decido trabajar para vivir, no vivir para trabajar. Triï lluitar perquè puguem viure i gaudir de les nostres illes tot l'any sense saturació. Triï lluitar per no haver de renunciar al meu futur i per tenir un habitatge en el qual viure dignament. Yo elijo luchar porque me atiendan dignamente en el banco y en el médico y por la democracia que tanto nos ha costado conseguir. Elijo luchar por un planeta más verde y respirable con más y mejor transporte público. Triï lluitar per tornar sola a casa i sense por, per ser qui vull i per estimar a qui vull. Pels drets, per les oportunitats, per la igualtat, pel medi ambient, per la democràcia, ara més que mai, amb il·lusió i alegria, els i les socialistes triem lluitar. I tu?